Tot el que guanyem, si guanyem alguna cosa, reinvertim en el projecte per fer-ho millor. Soc en Francesc. Soc la Nuri. Soc la Marta. Soc en Gijsbert, soc un dels membres de l'equip i també un dels fundadors de la cooperativa d'energia verda Som Energia. Som Energia és un projecte d'un canvi social en el mercat elèctric. És una cooperativa de consum i producció d'energia renovable, en la que ara mateix, en aquest moment, doncs, som 15.000 socis. Vaig conèixer Som Energia el 10 del 10 del 2010, ara fa 4 anys, en funció doncs, que en aquell moment encara tenien ganes de tirar endavant un projecte, que era un projecte molt inicial, de trobar 350 persones que volguessin invertir doncs, 100 euros cadascuna com a capital social per fundar la cooperativa. Després jo vaig tenir la sort de participar des de bon inici a la campanya de comunicació i vaig quedar doncs, impressionat, i encara estic impressionat de com es va poder tirar endavant aquest projecte i com la gent li va donar el suport per fer-ho possible. No? Som Energia és un projecte de canvi societal, no és un projecte comercial. Vàrem triar de fer una cooperativa sense ànim de lucre, també per expressar-ho clarament. Els socis nostres no reben dividends o coses així. Si guanyem alguna cosa, els socis decidiran què fem amb aquests diners. O baixem els preus pel pròxim any, o reinvertim els diners en projectes de producció, però no es distribueix. Per mi els valors de Som Energia són cooperativisme, transparència, participació, il·lusió. Aquest projecte s'ha fet gairebé sense ajudes o subvencions ni res. És la voluntat de les persones i també la implicació després de les persones i de tots els voluntaris. Sí, em considero una emprenedora. M'agraden els projectes innovadors, els nous reptes i per això formo part de Som Energia. Com a emprenedor, sempre has de pensar en oportunitats i saber limitar-te. Hi ha massa oportunitats en tota la societat. Pots muntar desenes d'empreses i cada empresa pot tenir desenes d'activitats. El cas de saber és limitar-te a una o dues activitats i fer-ho realment bé. Per mi, les 3 paraules principals d'emprenedoria són il·lusió, esforç i passió. Implicació, dedicació. Perseverància, creativitat, innovació, esforç,